It might seem crazy what I'm about to say. Després d'11 programes, els Increixent ho poden dir ben alt. Són els guanyadors de la segona edició de Oh Happy Day de TV3. D'aquesta coral guanyadora formen part dues veus femenines cardedeuenques. La Laia és la més petita del grup, amb 16 anys, i és contralt. Els seus pares també tenen un vincle directe amb la música i Cardedeu. Són l'Àlex Martínez i la Damaris Gelabert. L'Elsa té 18 anys, és soprano i diu ser la més impuntual del grup. La seva carrera musical només ha fet que començar i és que ha estat seleccionada per estudiar cant de jazz a Londres després de passar les proves. Totes dues ja tenen recorregut i la música a les venes. Jo porto des de molt petita fent piano clàssic i cantant també als 8 anys així vaig començar a fer solos a l'escola i coses així. Llavors als 10-11 anys vaig entrar al Cor Infantil Amics de la Unió, on ella també hi va, i hem cantat allà, bueno, diria que 7 anys. Llavors he estat cantant i al conservatori estudiant música. Bueno, jo gairebé el mateix. Vaig començar inclús més petita perquè els meus pares són músics. Aquí a Cardedeu la meva mare és la Damaris i el meu pare d'Àlex. I re, porto doncs, des dels 5 anys o així. Vaig començar amb piano, després vaig fer violoncel i també baix elèctric. I re, també m'encantava cantar i vaig entrar també als 10-11 anys al cor infantil i fins ara, que ens hi ha. Increixendo de 13 persones en total es va formar expressament per participar al concurs de TV3 i els fruits no poden haver estat millors. Vaig dir, bueno, va, formem un grup. Llavors vaig dir a algunes persones, llavors aquelles persones van proposar a unes altres persones que ja tots ens coneixíem en l'àmbit Amics de la Unió Granollers, aprox, no? Ens coneixíem tots bastant i llavors vam anar dient, un va cridar l'altre, l'altre va dir l'altre, no va ser un càsting... seleccionant, si no va ser una cosa més natural. Vam anar proposant a gent així que creiem que podria fer-ho bé, bueno, que dèiem, ostres, ella, aquella persona estaria molt guai i podria fer de contral, no sé què. I res, va acabar sortint un grup de 13 persones i ens vam presentar. Increixendo ha hagut de superar les fases del concurs durant 11 programes i moltíssimes cançons, entre elles Happy, Fields of Gold i Give One Reason. Més enllà de l'esforç, també han comptat amb el suport incondicional dels seus seguidors. Alguns d'ells es van trobar dissabte a l'Esbarjo Verdi de Cardedeu per seguir en directe la final del programa Oh Happy Day i celebrar en companyia la victòria de la coral en presència cardedeuenca.